Casi siempre la noticia nos viene de lejos, de casa, pero a veces está en el piso de abajo. A veces el problema lo sufren los vecinos o los familiares, a los que miramos, saludamos, preguntamos por la familia incluso, pero no les vemos realmente, no acabamos de ser conscientes de su problema o no sabemos cómo ayudarles. A veces incluso sin darnos cuenta podemos incluso obstaculizarles a aquellos que padecen este problema al impedirles que puedan colocar la rampilla del coche pertinente aparcando sin espacio junto a la zona de minusválidos cualquier cosa no a veces sin embargo esas grandes y lejanas noticias de las que hablamos al principio la economía en fin tienen su relación con la que protagonizan nuestros vecinos y familiares que tienen algún tipo de problema físico, alguna discapacidad, y se establece una causa-efecto. Y este es el caso, porque los recortes del Consejo han obligado a la Confederación de Personas con Discapacidad Física, COCENFE, a reducir el programa de fomento de la autonomía personal. De este modo disminuirán las horas de atención a 48 usuarios. Usuarios como podrían ser nuestros vecinos. Nuestros familiares que presentan grandes necesidades de asistencia para desempeñar actividades básicas de la vida diaria, como levantarse, vestirse, aseo personal, acompañamiento, ir al médico, rehabilitación, en fin. Para que nos sirva de enlace entre la gravísima situación general de las noticias que nos azotan cada día y el problema concreto de nuestros vecinos o familiares, nos acompaña el vicepresidente de COCENFE, Luis Bañó. Ben Muchas gracias. ¿Quién deute concretamente el Consejo um, COCENFE? Bueno, pues en aquest moment el deute que eh, el Consell en Constància de València ja eh, no sols és de la Conselleria de Ministra Social, perquè assistem estem parlant d'altres administracions, sí. com pot ser el Servei, la Conselleria de Sanitat... El muntant és del 2011, per exemple, el Servei ens ha deut 80.000 euros d'un pla integral d'empleo, uh -huh. entre el 2010 i el 2011. La eh, Conselleria de Sanitat eh, tenim una deuda del 2011 de 25.000 euros, tot justificat i no s'ha pagat res. I en Bienestar Social, bueno, del 2011, per el, el foment d'autonomia personal, ens eh, deuen 40.000 euros i més del 2012, que ja s'ha justificat 100.000 euros i encara no han cobrat ni el que quan te, te donen la resolució diu que és el 60% quan se t'entrega la resolució. Que bueno, això és una cosa que estan incomplint des de fa ja molts anys. Mm. Aleshores, el muntant final... Sí, en aquest moment el muntant final estaríem parlant d'uns 200.000 euros, mm -hmm. més o menys. I sense diners, lògicament, es pot conscienciar, sí, es poden fer coses, però, però poc més, no? Sí, no, i lògicament, el, el tindre esto, estos impagos, el que ens està produint és que hem d'estar que en el que estem en aquest moment, lamentablement, eh, fent ja un, una, una iniciació d'un ERE en tot el que és la plantilla de la federació. Bé, com hem fet una federació d'associacions, sí. hi ha 35 associacions sí. incloses dins. Llavors, bé, bueno, estem fent aquest ERE ja a lo que és la plantilla nostra i això va aportar automàticament una reducció de serveis en tot el que són els nostres programes i entre ells el que és un programa bandera, que és el de fomento per personal, que tu molt bé ho has explicat antes, tota aquesta atenció eh, multiassistencial a persones gravement afectades de discapacitat física i orgànica, que lamentablement van a veure eh retallat serveis de vital importància per la seva vida eh tot eh fet per per recortes que estem eh per no estar cobrant el que tenien que haver cobrat ja fa molt de temps. Com se li queda el cos quan escolta que que els pagaments dependran en bona mesura per la tendència del fons de liquiditat autonòmica. Bé, bueno, jo volia creure el senyor conseller. No? Mm, està clar que la comunitat en aquest moment i com la conjuntura econòmica que estem pues, bueno, és una de les eh, més endeutades d'Espanya. N'hi eh, ha que fer un poquet d'història, però tots sabem moltes voltes per què estem, estem en aquesta situació d'altres representants polítics. I, lògicament, si ara la comunitat valenciana ha demanat aquesta ajuda, aquest rescate, este rescate a, al govern d'Espanya, Eh, bueno, pues esperem que siga veritat el que diu el senyor conseller, no? Eh, des de moltes, molts ho volen creure, Sí que és de veres que segur que n'hi haurà una part que tindran que pagar encara ells moltes coses antes que anar a lo que és el, el, el sector social. Sempre nosaltres han dit, o es nota un poc com que el sector social, el tercer sector que som vosaltres, mm. no? estem com més últims de la fila, no? Perquè, per exemple, tu saps que s'ha fet tot el tema de la, la llei esta de pago proveedors, sí. però lamentablement el tercer sector, eh, el, el tercer sector social, diguem-li, són prestadors de serveis, però no són una qualificació de proveedors paga l'administració. Nosaltres ja. facturem, però no tenim aquesta no eh, línia de proveedors, no? som prestadors de serveis. Eh, entonces, el 90% de, de totes les entitats del de, de, de tercer sector no s'han pogut acollir a aquest finançament de proveedors. Con lo cual, eh, estem pues, un poquet, el que estem pensant, oblidats. No? perquè sí, mos pareix molt bé que se facin reunions en els farmacèutics, en altres col·lectius, no? que també tenen el, el, de, el, el deber i el deute a cobrar. Però a nosaltres realment no s'ha fet una programació de pagos, no s'ha fet, realment s'han sentat i s'han parat a pensar, bueno, pues, anem a pagar això en aquest moment, l'altre ho pagarem en aquest moment, sinó que mos han anat dissant un poquetiu el tuntun i així va. I així pues, eh, és un poquetiu menospreciat al tercer sector que gran fa per tot el col·lectiu. Mm. A hores d'ara, quin seria el nombre d'afectats, tant en quant a usuaris com a treballadors? Aproximadament? En la federació, en aquest moment, pues, com tu has dit abans, el programa FAB està tenint uns 50 usuaris. Mm -hmm. Per tant, aquests 50 usuaris es veuran afectats de retalls per els serveis, pues, pràcticament d'ací 15 dies, quan l'ERE ja es comença a afectiu, efectiu, que serà pràcticament a partir de l'1 d'octubre, eh, i bueno, de treballadors estem parlant de 12 treballadors, que són 9 auxiliars de domicili que porta el programa FAP, més altres eh, persones de l'administració. La no? El més greu de tot això és es l'usuari, l'usuari que va a veure que, bueno, pues que, que retallar de retallar hores de serveis d'aquests Eh, serveis, valga la redundància, que estem donant tan importants per a ells, i que la culpa no és una culpa nostra, mm. Diem, no és una mala gestió per part de de, de, de l'entitat, o d'entitats, perquè estem parlant de Cofenfe, però això ho vull transpolar -t t -t també a moltes entitats del de, tercer sector. No? És per una mala hm, política, una mala distribució dels fons, i que ens ha portat on estem, i que torna a dir-te el que t'he dit, que el tercer sector ha sigut eh, oblidat, ha sigut mm -hmm. eh, no tenir en compte el que és i quina resposta heu rebut per part de les famílies afectades? Pues eh la resposta és positiva. De fer ahí estem fent, bueno, i de i de, y de apoyo total a lo que estem fent, no? I ja està quan està s'està parlant tant del famós Copao, de l'administració, la va fer Copao. Bueno, pues mos han plantejats als nostres usuaris, bueno, si n'hi no ha que fer alguns serveis tindreu que pagar perquè això ho fem en este moment de forma totalment gratuïta a tots a els usuaris que són d'associacions que estan a la federació, però els mateixos usuaris ven com està la situació, s'han oferit no, bueno, si n'hi ha que pagar alguna cosa, ho pagarem, va? Eh, mitjançant cada un el seu nivell econòmic, però nosaltres podrem i volem pagar perquè el servei no s'acabi. En això veus que la resposta ha sigut positiva d'apoi total a tot el que s'està fent i de recolzar tot el que en aquest moment les situacions que Els treballadors, els tècnics, bueno, pues també ho tenen clar, que és un moment difícil, Eh, també el fer l'ERE es va repercutir, pues ja te pots imaginar tu, en retall de nòmina, en retall també de diners, està clar, i també, bueno, pues, també ho entenen, no? i ahí està i aquest feedback entre que estem fent no, tots vosaltres. Si per algun casual hi haguera un punt de, de, de trobada, un punt d'encontre entre el govern valencià i COCEMFE o altres associacions, i vos demanaren consell sobre què fer per a no menoscabar els drets dels discapacitats, quin consell donaríeu al govern valencià? Quines serien les prioritats per a, per a dur a terme? Retallar drets a persones amb discapacitat és, eh, o retallar serveis, millor dit, és retallar drets. I simplement una cosa igual, que ens tinguin igual d'en compte que s'està tenint a altres col·lectius d'esta comunitat valenciana torna a dir-te el que t'ha dit. Està molt bé que reunisquen el mateix president de la Generalitat o el, conse o el conseller X en, en col·lectius com farmacèutics o proveïdors X, pues que tinguin la mateixa consideració amb vosaltres. Perquè tot el que estem fent vosaltres, si ho tingueren que fer l'administració, es costaria molt més car. I tots els drets que els discapacitats han pogut, eh, han, han pogut fer en tots aquests anys no s'han de menoscavar en ningú moment per una crisi econòmica que n'hi ha que retallar, però no estan retallant. Estan retallant o no, no tenien que estar retallant. Mm -hmm. Vicepresident de COCENFE, Luis Bañó, esperem que, que a les dificultats que, que la vida planteja a moltes persones, en ocasions, no eh, s'afegisquen eh, dificultats que plantegem les pròpies persones, que seria molt indesitjable. Gràcies i que tornem a parlar en millors situacions i que s'hagi trobat un punt de trobada. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Adéu.